La reacció primera i la més forta i la més profunda va venir dels barris del nord de la ciutat, dels barris que concentraven un nombre d'immigrants més alts. A partir del principi de jo no he après català, vull que els meus fills aprenguin català, perquè els meus fills són catalans.